Sí. Doncs res. Ella és la Núria i jo sóc el Jaume. Som parella des de fa molts anys. I la veritat és que havíem treballat junts. No era un projecte comú, però va ser-ho durant un temps, no? Ell és Parreguera, i aquí és on ens vam conèixer. I res, la circumstància de muntar el negoci de calçant és arrel de que ens vam quedar a l'atur. Ell es va quedar a l'atur primer, després m'hi vaig quedar jo, i vam prendre la iniciativa de fer alguna cosa conjuntament. La primera idea que vam tenir va ser muntar una ecològica. Doncs ens vam posar a cultivar la terra i vam començar a vendre el producte, etc, etc. Però tot van ser problemes i això ens va anar frenant una mica, no? Tot i que començava a ser una filosofia de vida, doncs es va desviar. I res, durant aquell temps que vam estar a l'atur, doncs ens vam dedicar a formar-nos. Vam fer aquest curs d'agricultura que dius tu, jo vaig fer un curs de com es deia, de gastronomia i vins, d'elaboració de vins i licor. Era una passió que tenia jo, el tema dels vins, que li vaig anar traslladant a la Núria, i ens vam trobar de cop i volta amb una oferta d'un local, que és el que estem ara actualment, que es deia el Mos, en el mes de juliol, això era, oi? Que ens va arribar, que es traspassava, que volien que... Bueno, volia marxar aquella noia, tenia unes circumstàncies X i havia de marxar, i vam trobar-ho interessant. I vam fer una oferta, que després ens vam fer enrere, i va quedar aquí a l'aire, això el mes de juliol. I el mes d'agost, jo recordo que estava treballant a l'hort, i estava picant allà com un animal i em vaig quedar clavat a l'esquena. I me'n vaig anar cap a casa com vaig poder i allà al sofà donant voltes i pensava que això, bueno, que havíem de buscar un futur perquè, bueno, per la canalla, per nosaltres, per tot. I li vaig enviar un mail amb aquesta noia d'aquí del Mos i li vaig dir que li ofertava una quantitat de diners que era el màxim que podia ofertar i que si volia l'oferta que m'havies de trucar ara i que si no que no em digui res més i que aquí quedava. I el més greu va ser que em va trucar. Em va trucar i em va dir, estic d'acord i ja pots venir, en aquest cas, perquè vaig tenir la iniciativa. I llavors al cap d'una estona va arribar la Núria a casa i li vaig dir, escolta, Núria, he fet una cosa, jo no li havia ni explicat. I li vaig dir, escolta, que t'agradaria que fóssim socis, oi? I la Núria va dir, ai, Déu meu, què has fet? I, bueno, vam estar parlant, no? No. I vam estar d'acord. La Núria va dir que li semblava bé la idea, vam estar buscant els condicionants i el condicionant principal era, doncs, que havia de ser un negoci familiar, que havíem d'intentar tirar-ho conjuntament endavant i que, doncs, això era el més important, que no fos, doncs, qualsevol empresa, sinó que era la nostra, no? I arrel d'això, doncs, vam venir a veure conjuntament a l'Anna, que era l'antiga propietària, i vam parlar de les condicions, exacte. I vam arribar a un acord conjunt, i pues, això devia ser el 20 d'agost, poder, i el 30 d'agost aquella noia tancava i ens ho quedàvem nosaltres. O sigui, va ser molt així precipitat, molt ràpid. I el 4 d'octubre inaugurava. I el 4 d'octubre. O sigui que va ser un mes de setembre frenètic. I bueno, com que teníem moltes idees al cap, la Núria i les seves i les meves les vam posar en comú i això ens va sortir un matxembrat que es diu calçant, no? Per no desprendre'ns del tot del que era el Mos, vam dir calçant i una coeta que es diu, no? Es diu un mos pels sentits. I això englobava tot la nostra filosofia, no? I la nostra filosofia és... Som uns apassionats de la gastronomia i del vi, volem potenciar el món del vi, el món del vi de proximitat, el món del producte de proximitat, de la gastronomia de proximitat, de l'agricultura ecològica, perquè molts productes que tenim aquí són nostres de l'hort. Volíem dinamitzar el poble, que es fessin activitats, que es fessin exposicions, que es fessin concerts, que es fessin tasts de vins, mil coses, tot el que poguéssim abarcar a nivell cultural. I la veritat que en un any i set mesos, que fa més o menys que hem obert, doncs gairebé hem complert amb tot el que vam parlar, o el que vam dir que ens agradaria fer. I això et fa estar satisfet. Vam donar-li la volta amb un local que tenia un estil molt propi i ens el vam carregar gairebé totalment. La nostra idea és no fer el que feien abans, sinó fer el nostre estil. I mica en mica l'hem anat incorporant,
i hem de donar gràcies a tota la gent d'Esparreguera i de tot arreu vingut que els hi ha agradat. Hem potenciat molt el món del vi, tenim una estanteria de vins, moltes referències de vins catalans, el que volem és vendre com a botiga, que ja ho fem, però com una botiga especial, no una botiga que hi trobes tot, sinó que trobes alguns vins d'una selecció molt acurada que hem intentat trobar, vins que la majoria no es trobin al supermercat, i d'aquesta manera doncs, arribar al públic doncs, que té inquietuds amb el món del vi. Al mateix temps també fem el tema del vi de la setmana, ja fa, des que vam començar els dijous, fem el vi més pinxo i cada setmana presentem un vi blanc, un vi negre, un vi rosat i un cava. I d'aquesta manera doncs, també és una manera de donar a conèixer aquests vins i que la gent vingui a fer un pinxo i fa una copeta i els dijous doncs, hi ha un ambientasso aquí i hem de donar gràcies també perquè la gent no s'ha avorrit de venir els dijous. És que això és mantenir-ho durant tant de temps, doncs, ho hem convertit en una tradició. I res, després, doncs això, hem aconseguit fer tasts de vins, quasi cada mes en fem dos, fem exposicions, quasi cada mes en fem una, concerts temàtics, sopars temàtics... Actes benèfics... Actes benèfics, hem fet diversos, és veritat, és veritat. Trobada de moteros... Trobades de motos... Sí, és veritat, intentem ser el màxim socials possibles. I intervenir en la dinàmica del dia a dia del poble, doncs, tant com puguem. I després fer una carta acurada, que és molt extensa, i que mica a mica l'anem reduint. També tenim molt el tema de les xarxes socials i pàgina web. Tenim una pàgina web que és calsant.cat i allà pengem totes les activitats, ofertes o promocions. Per això tornem a la idea inicial, que és una idea, una empresa familiar i que intenta que la gent se senti còmoda. Ja. I ja està, jo crec que ja està, no?